Doncs una situació que m'ha passat de vegades a la feina, i és que treballo en residències de persones grans, de diversitat funcional, i de vegades doncs, se'm fa aquest comentari de no, aquí no hi ha ningú normal, aquí no s'entera, no, això no ho podran fer. Com que se'm posen bastantes limitacions a l'hora de fer activitats diverses, no? Doncs que hi ha un patró molt fix a seguir i d'activitats molt tradicionals o més que molt tradicionals, que venen d'una concepció sociocultural de la bellesa, per exemple, dels estereotips que tenim en aquesta societat. Llavors, la meva gran por en això, primer que sento una gran violència a les residències com a institució opressora, i el gran dilema que tinc i gran por és que jo també acabi interioritzant aquests estereotips i que al final els acabi reproduint en els meus actes, en la manera de tractar-les, a elles, en les activitats en què faci. O sigui, és aquesta por de dir que jo també segurament ho reprodueixo en coses, com no fer-ho, com no formar part d'això, d'aquest sistema i com canviar-ho des de dins o des de fora.